paral·lel al terra. Respirem pel nas abans de fer cap moviment. Sentim com està la nostra respiració, com està el nostre cos en aquest moment del dia. I des d'aquí, tal com estem, iniciem el moviment del gat, inhalant, aixecant el cap, arquejant l'esquena, exhalant, baixem el cap entre els braços i arrodonim, estirem amunt l'esquena. I així cada inhalació arquegem i a cada exhalació arrodonim. Anirem aturant aquest moviment i baixarem els colzes, els avantbraços a terra, entrellaçant les mans i apuntalant els dits dels peus. I inhalant, aixequem la cama dreta sense estirar-la, la planta del peu mira cap al sostre i a l'exhalar genoll a terra. I inhalant, aixequem la cama esquerra, la mantenim flexionada, exhalant genoll a terra. Així anem alternant una cama i l'altra al ritme de la respiració. Quan baixem, ja quedaran els genolls a terra i tornarem a col·locar els palmells. Els dits dels peus segueixen apuntalats. Des d'aquí, inhalant, arquegem com abans. I a l'exhalador boca, cada inhalació genolls a terra. I aixecant el cap, arquegem. I a cada exhalació a boca. El nostre ritme. La propera vegada que pugem, mantindrem a dalt la boca. I des d'aquí anirem baixant els genolls, tòrax i pelvis a terra. Deixem un moment el cap de costat. Relaxem les espatlles, els palmells cara amunt per descansar també els canells. I portarem les mans als costats del tòrax. I inhalant, cobra. I exhalant endarrere, balasana. Cada inhalació basculem endavant, cada exhalació endarrere, si pot ser mantenint les mans en un punt fixe, sense desplaçar-les.
La propera vegada que anem endarrere, mantenim el front a terra, els braços estirats, sentint com s'estira, com s'allarga l'esquena. I portant les mans als costats dels genolls, incorporem el tronc, ens quedarem sobre els genolls, de manera que puguem estirar la cama dreta cap al costat. Estirarem cama dreta cap al costat i anem aixecant el braç esquerre amunt, baixem lateralment la dreta, tindrem aquest estirament lateral. I inhalant, tornem al centre i exhalant, baixem el braç i anirem estirant ara la cama esquerra cap al costat, de manera que la planta del peu quedi al terra, inhalant ara braç dret amunt i exhalant baixem de costat a l'esquerra, deixant lliscar la mà sobre la cama, el braç de sobre estirat, la mirada endavant, i inhalant amunt i exhalant baixem el braç, ens anirem posant dempeus. Seguirem amb Surya Namaskar, amb salutacions al sol, els peus junts, els braços als costats, ajuntarem palmells, i inhalant braços amunt, exhalant endavant, allargant l'esquena, estirant braços, baixant, peu dret endarrere, ja no hi ha terra, peu esquerre pla inclinat, i separant peus, Adho Mukha. Baixem genolls, tòrax i pelvis a terra. I inhalant cobra, exhalant Adho Mukha, avancem el peu dret, genoll esquerre a terra. Avancem el peu esquerre, peus junts. I inhalant, allargant braços, l'esquena, anem pujant i exhalant, baixem les mans davant de l'esquena. I inhalant braços amunt, exhalant endavant. Ara peu esquerre endarrere, deixant el genoll a terra. Peu dret pla inclinat. Separant peus, Adho Mukha i baixem. Genolls, tòrax, pelvis. I inhalant. Cobra, exhalant Adho Mukha. El peu esquerre endavant, genoll dret a terra. Avancem també el peu dret, peus junts. I inhalant anem pujant i exhalant mans juntes. I deixarem braços als costats un moment per tornar a connectar amb la respiració pel nas, sentir com està la respiració, si cal que recuperi el seu ritme. I ara en farem un parell més de salutacions al sol, una mica més encadenades, intentant que cada moviment correspongui amb la seva respiració. Si pot ser seguim el ritme que jo marcaré, si no, seguiu el vostre propi ritme. I inhalant braços amunt, exhalant endavant. I inhalant, peu dret endarrere, genoll a terra i pla inclinat amb pulmons plens. A l'exhalar, Adho Mukha, baixem al terra amb pulmons buits. I inhalant, cobra. Exhalant, Adho Mukha. I inhalant, avancem el peu dret. Exhalant el peu esquerre. I inhalant amunt. I a l'exhalar, mans juntes. I inhalant braços amunt. Exhalant endavant. Inhalant peu esquerre i pla inclinat amb pulmons plens.
A l'exhalar, Adho Mukha i baixem al terra amb pulmons buits i inhalant cobra. Exhalant Adho Mukha i inhalant peu esquerre endavant. Exhalant el peu dret també, peus junts. I inhalant pugem i a l'exhalar mans davant de l'esternó. Baixem braços als costats, sentim la respiració pel nas. I tornant a ajuntar els palmells, inhalem i a l'exhalar separarem els peus, més o menys 1 metre, per Trikonasana, peus paral·lels, braços alineats amb les espatlles. Girem el peu dret i tanquem una mica l'esquerra, anirem baixant de costat, desplaçant, de manera que la mà dreta quedi a la cama, el braç esquerre amunt. Podem mirar cap a la mà que queda aixecada, o si ens va millor per les cervicals, mirar endavant o cap al terra. I inhalant amunt, peus paral·lels, exhalant baixem braços. I inhalant, braços a la línia de les espatlles, gireu el peu esquerre, tanquem una miqueta el dret i anem baixant de costat, mà esquerra a la cama, braç dret amunt, tòrax obert, expandit, els braços alineats, les cames es mantenen estirades, respirem pel nas. I inhalant amunt, peus paral·lels, exhalant baixem braços. Farem servir ara el bloc, si teniu bloc. Si no, podem fer servir, sobretot si estem a casa, doncs un coixí, alguna cosa que tinguem a mà, un llibre, hauria de ser a partir de 800 pàgines, però un llibre gran també ens pot servir. El situem davant nostre més o menys sota la mirada, podem col·locar més alt, més baix, després ja també veurem quina col·locació ens va millor. I inhalant pugem els braços a la línia de les espatlles i a l'exhalar baixem fins que l'esquena quedi paral·lela al terra. I aquí, al deixar les mans en el suport que tinguem, és quan veurem si ens va millor més alt o més baix. El que marcarà és que l'esquena estigui paral·lela al terra. Per posar un exemple, si deixo les mans a terra, l'esquena tendirà a baixar, a vegades amb la punta dels dits ja és suficient, a vegades necessitem una mica més d'alçada per poder mantenir aquesta posició paral·lela de l'esquena. I deixarem ara només la mà esquerra en el bloc o en el terra o en el suport que tinguem i anem aixecant el braç dret per fer la torsió, la variant del triangle en torsió. Mantenim aquí, intentant alinear braços, que un braç sigui la continuïtat de l'altre mentre mantenim el gir. Baixem la mà dreta al bloc i ara anirem aixecant el braç esquerre i mantenim el gir. Deixarem les mans en el suport o al terra, l'esquena paral·lela al terra. Millor que traguem el suport fora l'estora, així després no ens molesta. Braços alineats amb les espatlles, braços oberts, estirats. I inhalant amunt. I exhalant amb un pas, tornem cap a l'extrem de l'estora on estàvem, peus junts, i deixem braços als costats. Tornarem a ajuntar palmells. Inhalem, ara a l'exhalar separem més, peus ben separats, braços alineats amb les espatlles. Girem el peu dret, el cos no gira, es manté igual. Al flexionar la cama dreta,
El que farem és mantenir la posició del tronc. Que la posició del tronc no variï, mirada cap a la mà dreta, Virabhadrasana 2, el guerrer 2. No oblidem la respiració pel nas mentre mantenim les postures i sempre, ja sabeu que qualsevol postura, si en tenim prou, desfem. Cadascú desfà en el moment que el cos ho demana. I inhalant tornarem amb peus paral·lels i exhalant els braços als costats del cos. Respirem pel nas, un parell de respiracions. A l'inhalar tornarem a alinear braços amb les espatlles, estirant fins als dits. Ara girem el peu esquerre sense girar el cos, sense girar la cintura. I flexionem cama esquerra, mantenint la posició del tronc. Mirada cap a la mà esquerra. Estirant pel nas, mantenim aquí, Virabhadrasana 2. I inhalant. Tornem amb peus paral·lels, exhalant. Els braços baixen. Ajuntarem ara les mans als palmells davant de l'esternó, lligant el peu dret, l'esquerra, la cintura, gira tot el cos. Flexionem cama dreta, braços amunt, Virabhadrasana 1, guerrer 1. Aquí podem mantenir les mans juntes o els braços paral·lels, si és més còmode per les espatlles. Ja sabeu que en principi la mirada és cap a les mans, però si esteu més còmodes mirant endavant, és la millor pel coll, podem mantenir la mirada endavant. I inhalant tornem, peus paral·lels, exhalant baixem braços i amb mans juntes, girant ara peu esquerre, peu dret, cintura. Flexionem, cama esquerra, braços amunt. Mantenim aquí, Virabhadrasana 1. I inhalant tornem, peus paral·lels. Exhalant baixem, braços. Farem servir una altra vegada el suport, el bloc, coixí, llibre, el que tinguem darrere el peu dret. I inhalant braços a la línia de les espatlles. Girem el peu dret, flexionem la cama dreta i amb el bloc enganxat al peu, pot estar més alt o més baix, el braç esquerre en diagonal, la mirada cap al sostre, Uddita Parsvakonasana. Tenim aquí. I inhalant amunt, peus paral·lels, i exhalant baixem els braços
I passem al suport darrere el peu esquerre, si l'hem fet servir i ens va bé. I inhalant braços alineats amb les espatlles, ara girant peu esquerre, flexionant, bloc, suport enganxat al peu, la mà queda sobre el suport i el braç dret, ara en diagonal, estirem bé el braç fins als dits. A vegades el braç no queda ben bé alineat amb el tronc, queda com una mica desplaçat. Una bona manera perquè l'espatlla faci bé la rotació és partir del braç al costat del cos i passant-lo per davant, que roti bé l'espatlla i en la mesura del possible el braç queda alineat amb el tronc i la cama, formant una diagonal. La mirada cap al sostre, respirem pel nas i inhalant ja pugem, peus paral·lels, i exhalant baixem braços, respirem pel nas. Si pot ser, separem un palet més els peus, tampoc forcem, no es tracta de separar al màxim. I inhalant braços a la línia de les espatlles, exhalant entrellacem mans darrere nostre. I inhalem, i a l'exhalar el tronc endavant, el cap en direcció al terra, els braços pressionen en la direcció que baixem. Les cames estirades i el cap s'apropa tant com puguem al terra. I inhalant amunt, desfem les mans, a la propera inhalació, braços, en la línia de les espatlles, ja a l'exhalar endavant, aquí agafarem del costat de les cames o si arribem als dits grossos dels peus. I el cap baixa en direcció al terra també, tot el que puguem. Tornarem a fer servir el suport sota el cap, sota la mirada, per deixar-hi les mans. Aquí, a l'inhalar, també es tracta que l'esquena quedi estirada i paral·lela al terra. Si això ja ho aconseguim amb els dits a terra, no ens caldrà el suport. Si ho necessitem, per estirar bé l'esquena, el fem servir, a l'inhalar pugem com estem ara i a l'exhalar dirigim de nou el cap al terra. Anem repetint el moviment, inhalant, allarguem l'esquena, la mirada cap al terra per no forçar les cervicals i exhalant baixem. La propera vegada que pugem mantindrem l'esquena estirada i paral·lela al terra i des d'aquí anirem apropant els peus, tampoc massa, 1 metre o 1 metre llarg inclús, una miqueta més, i deixarem el bloc darrere el peu dret o el suport que tinguem i anem incorporant. Mans a la cintura. I girant el peu dret, el peu esquerre, la cintura, inhalem i a l'exhalar el tronc baixarà endavant, les cames seguiran estirades, no flexionem. Per això tenim el bloc, per poder deixar les mans, si no podem baixar més perquè la cama es flexiona, mantenim aquí. Si veiem que podem baixar, es pot deixar el suport en posició més baixa o inclús deixar les mans a terra, però sempre que les cames segueixin estirades. El cap es relaxa, el tronc es dirigeix a la cama dreta, però el que ens marcarà en aquesta postura de Parsvottanasana és que les cames segueixin estirades. Si estem fent servir el suport, l'agafarem, inhalant anem pujant, peus paral·lels, i passem suport a l'esquerra, mans a la cintura, girem peu esquerre, peu dret i cintura. I inhalem, i a l'exhalar, el tronc endavant, deixant els dits o les mans en el suport en l'alçada que ens vagi bé o a terra.
el suport ja quedarà fora i inhalant amunt, peus paral·lels, estirem braços i amb un pas tornem cap a l'extrem de l'estora, deixem braços als costats. I seguirem amb Vriksasana, la postura de l'arbre, agafant primer el peu dret, planta del peu dret contra la cuixa esquerra, i amb mans juntes les podem mantenir davant de l'esternó o bé estirar braços amunt. Baixem braços, baixem el peu i canviem, peu esquerre contra la cuixa dreta, mantenir les mans davant de l'esternó o amb braços estirats amunt. Ja els fem, baixem braços, baixem el peu i anirem seient a terra per les costures de terra. Des de terra el que farem és estirar les cames endavant i inhalant braços amunt i exhalant endavant anem a buscar els peus. Si no arribem als peus podem passar una cinta o una peça de roba que ens ajudi a agafar allà on arribem i poder, en la mesura del possible, anar avançant per aquesta peça de roba o si arribem als peus, ajudant-nos amb la força dels braços per portar el tronc endavant com si el cap volgués anar a tocar els peus. Deixarem anar, anem arrodonint, incorporant l'esquena. I portarem les mans darrere nostre, plantes dels peus a terra, els peus separats l'amplada dels malucs, i anem aixecant la pelvis cap a la postura de la taula. Pelvis amunt, la mirada pot seguir endavant per protegir les cervicals o si sentim que ens és còmode i estem bé, el cap podria anar endarrere. Però sempre mantenint la pelvis aixecada, activant cuixes, abdomen. Tornarem a seure. Ara estirant la cama esquerra, passem el peu dret a l'altre costat del genoll per fer la torsió. Inhalant, estirem, allarguem la columna i a l'exhalar anem girant cap al costat dret, ja sigui amb la mà al genoll o colze contra el genoll i tendim a mirar cap a l'espatlla.
Inhalem i a l'exhalar tornem cap al centre i canviem. Passant ara el peu esquerre a l'altre costat del genoll. Inhalant allarguem, estirem la columna i exhalant fem la torsió, el gir cap al costat esquerre. Inhalem i a l'exhalar tornem i anirem deixant l'esquena estirada sota l'estora per les postures invertides. Esquena a terra, cames juntes. Braços als costats. I inhalant pugem cames i exhalant peus cap a darrere el cap a l'àsana. I deixant les mans a l'esquena, pugem cames a Sarvangasana. Tornem els peus cap a darrere el cap, a la postura de Halasana, els braços estirats, si pot ser palmells a terra, o inclús entrellaçant els dits. I ara anirem tornant l'esquena i les cames a terra. Farem Matsyasana, la postura del peix, ja sigui amb un bloc, un coixí, si a casa tenim un coixí també, inclús pot ser més còmode, fent servir el bloc o el coixí a la zona dorsal. És important que no quedi enganxat a les lumbars, sobretot si és el bloc que és més dur, amb el coixí no passaria res, perquè l'esquena aleshores ja s'adapta més al coixí, però deixant-lo a la zona dorsal sí que ens va bé perquè s'arquegi l'esquena, el cap toca a terra, i mantenim aquí les plantes dels peus juntes, els genolls cauen cap als costats i els palmells cara amunt. Deixem que actuï la força de la gravetat en aquesta variant de Matsyasana.
Anirem desfent, traient el suport, tornant l'esquena a terra, podem abraçar les cames i girar l'esquena sobre el terra, en un sentit i en l'altre. Ens quedarem en savasana, la postura de relaxació, estirant cames, braços, palmells cara amunt, tanquem un moment els ulls i sentim el pes dels peus i les cames, tota l'esquena deixant-se anar, espatlles, braços i mans, coll i el cap, sentim el pes de tot el cos. Anirem movent dits dels peus, dits de les mans, amb suavitat, sentint la respiració pel nas, i anar movent, sentint tot el cos, notant com va responent. I com sempre abans d'incorporar-nos és millor girar cap a un costat, ja que us incorporem, ens asseurem per acabar amb un molt breu exercici d'interiorització, seure en un coixí, en una cadira, inclús, en una posició que estiguem còmodes, amb l'esquena recta, tancarem els ulls i dedicarem i que sigui un minut exclusivament a la nostra respiració. Sentim amb tota la nostra capacitat d'atenció com entra l'aire pel nas, com s'omplen els pulmons i com exhalem també pel nas i es van buidant els pulmons. Si hi ha algun pensament que ens distreu de la respiració, ens podem imaginar com si fos un núvol. I aquest núvol se l'emporta el vent, de manera que tornem a la respiració. I això ho podem fer tantes vegades com calgui. És normal que arribin els pensaments, aleshores, cada vegada que un pensament ens distregui, imaginem aquest núvol arrossegat pel vent i tornem a focalitzar-nos per uns instants més en la respiració. Cadascú al vostre ritme, quan vulgueu anirem tornant a moure el cos per acabar
aquesta pràctica d'avui